Doncs ja ho veuen, aquí el tenen l'Himalaia. Josep Francesc Delgado és un apassionat d'aquesta muntanya, l'ha trepitjat tres vegades, mmm, igual que molts xerpes i lames, una muntanya que consideren sagrada. Va ser l'any 1988 que va anar amb l'expedició catalana a l'Everest, ara ha publicat la tomba del Chiambotxer, és el seu quart llibre sobre l'Himalaia, en què parla del llet i el temut animal, conegut també com l'home de les neus, que no sé... Existeix o no existeix? Josep Francesc, bon dia. Gràcies per acompanyar-nos avui als matins a TV3. Bon dia, gràcies a vosaltres. Respondre a aquesta pregunta passa per respondre què és. Mm. Perquè si no, no es pot respondre. Aleshores, eh, el que cal dir eh, d'entubir és que el, tal home de les neus és una mala traducció que es fa des d'Occident del, del terme yachter, que és com en diuen ells, i que els anglesos transformen en yeti, mm. eh, i per tant no, no es correspon amb la realitat. La traducció seria home dels indrets rocallosos. Sí. Una mica com passa en el cas de l'orangutan, més, més al sud, indonèsia, la, la, traducció del qual seria home dels, indre, dels indrets boscosos o del bosc. No? Aleshores, si existeix l'home dels indrets rocallosos, intentant donar una resposta breu, que és una cosa molt difícil. Mm -hmm. Aquesta tarda, a la lloreria Casais, deia, i ho explicaré eh, ben llargament durant una hora, doncs que eh, eh, donar tres respostes. Eh, de fet, quatre, una primera. Si existeix com aquest monstre que vam conèixer als anys 30, 40 i 50, anomenat Home de les Neus, la, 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 la resposta... L'abominable. L'abominable Home de les Neus, mm -hmm. amb l'abominable, exactament. La resposta és no si existeix com un altre tipus d'ésser que no és aquest, per exemple, com una, com una, com una subespècie d'os desconeguda, per exemple, o com una subespècie domina, dominit, sí. o una espècie fins i tot coneguda <coughs> domina, o fins i tot com una subespècie de primat, desconeguda o coneguda, en els tres casos, en passat o en present, podríem dir que sí. En passat o en present, no? uh -huh. o sigui, ha existit o existeix. Com, com se t'ha fet present, Anna, tu, en les teves expedicions? Com l'has percebut, per, per dir això? Quan vaig fer la primera novel·la, el Si puges al Sagarmata, el, el meu contacte personal amb Alieti havia estat una, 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 una rondalla que apareixia en un llibre Eh, magnífic, el llibre de Manel Mateu Ratera sí. sobre la primera expedició catalana al Verés de l'any 82, que explicava la relació entre els lames i el llet. a partir d'aquí havia anat llegint i m'havia anat adonant que totes les cultures de l'Himàlaia, que són cultures absolutament diferents entre elles, molt més diferents que les cultures que podem trobar a Europa, mm -hmm. perquè a l'Himàlaia occidental, per exemple, són musulmans i parlen una llengua emparentada amb el persa i a l'oriental són tibetans i de religió budista i, i no es coneixen entre ells. A totes aquestes cultures existien del Yeti, amb una freqüència semblant a com en les nostres cultures existeixen en la literatura tradicional rondalles del, del llop. I quan vaig fer la primera novel·la, la meva, la, la meva informació sobre el Lleti era bàsicament rondallística. Quan hi vaig ser, una mica més amunt de Feritxer, un poblat a les Baix Xerpes, a 4.200 metres, eh, un dia ens vam refugiar en una cabana en una, amb una dona xerpa eh, perquè plovia molt, eh, estàvem en ple monzó, anàvem precisament amb un càmera de la TV3 que es diu Jaume Altadill, que és mm. un alpinista extraordinari, sí. i aleshores allà en Van Rita, un, un, dels xerpes que ens acompanyava, mentre preníem el te, eh, vaig veure que amb aquella dona tibetà, ah, primer reien, no? li vaig preguntar de què parleu, i em va dir estem parlant de les banyes que s'han produït a la vall entre les parelles, les parelles mentre jo no hi era. Uh -huh. I clar, vaig riure per educació... O si sigui, sí, parlen de les mateixes coses que... Sí, sí, clar, eh. tot el món, tot el món es parla el mateix. Però al cap de, de, dos o tres minuts vaig veure que feien un posant molt seriós i que tota la conversa es tornava greu. No? I aleshores li vaig preguntar, i ara de què parleu? I em va dir, ara estem parlant del llatí. Uh -huh. i em va dir, i llavors vaig dir, per què esteu tan preocupats? I em va dir, perquè aquesta dona diu que potser ha tornat, no? I aleshores, a partir d'aquí em va estar explicant unes coses del seu pare sobre el Yeti que a mi em van fer plantejar la possibilitat que el Yeti fos realment un, un, un ésser uh -huh. viu, no? I que que, que poguéssim arribar a descriure biològicament. I ha pujat a l'Himàlaia, l'ha captivat tant, que fins i tot hi ha gent que diu que li ha canviat la vida, no? Què és el que a, a vostè el va sorprendre d'aquella primera experiència. Doncs no tant, no tant el Yeti, això ha anat passant més després mm. i de fet aquest mes de gener, febrer i març, doncs ja hi ha hagut les primeres proves de ADN sobre el Yeti i per tant, eh, es pot considerar un afer que ja podem anar aclarint, no tant això com la gent, gent molt pobra i molt generosa. I aquesta pobresa sostinguda amb alegria eh? i amb una relativa felicitat i, a més, amb una generositat que aquí moltes vegades no té ni la gent que realment té molts diners o que té uns relatius diners, és una cosa que t'impacta molt fort. Eh? No diria que això es, es visqui solament al Nepal, segurament al Tibet també es pot viure i potser en alguns llocs de l'Àfrica subsahariana hi ha viatgers que a mi m'han referit a experiències semblants. I aquesta generositat com s'ha manifestat? Doncs es manifesten que senzillament t'acullen. Okay. Eh, jo recordo... Obren quan... les portes de casa seva. Sí, sí, sí. Clar, jo estic parlant d'un Himalaya de fa 25 anys, perquè sí. vaig anar al 88, al 90, al 92... Que ha canviat eh, molt. I ha canviat molt. Sí, ara, per exemple, eh, quan jo hi vaig anar, a, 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 hi entraves a la glacera de l'Averès, la glacera del Cumbu, mm -hmm. i hi ha un, hi ha un paisatge que és, que és dels més sorprenents que he vist en aquest món, perquè és una platja de sorra, eh? on creixen el... i del Baix, perquè som a 5.300 metres d'altura. No, que... I aquesta platja, en comptes d'ahir, amb, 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 amb aigua, mar, sí. que, evidentment allà no hi ha mar, llinda amb la glacera. És una platja que l'aigua que té és gel, perquè llinda amb la, amb la glacera allà. Jo recordo haver-hi estat una nit mirant els estels, que són absolutament impressionants, des de 5.000 metres, perquè lluen molt més. I, i ara, que hi ha un, ara hi ha un refugi que és pràcticament un hotel. Eh. Quan ah, jo hi anava no hi havia res, no? O sigui, jo s'ha molt. Fins a quina alçada va pujar vostè? Perquè vostè no és alpinista, o no. ja s'ha fet alpinista després de tantes expedicions a, a l'Himalaya? No, a casa els alpinistes eren el, el meu cunyat, el, el Josep Vidal Ponce, que va anar amb la primera expedició catalana, la 82, mm. i, i la meva germana. Jo el que vaig fer va ser eh, practicar parapent Eh, eh, després d'aquest primer viatge amb la quarta d'Expedició catalana a l'Everest, perquè vaig trobar un, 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 nen. un nen xerpa que em va veure a mi baixant cap a la vall i havia vist uns parapents que volaven a les baixa, baixes dels xerpes. El Nima, eh? Sí, el Nima, que és el que em va portar a fer una tercera novel·la que jo no tenia prevista. I tenia li dedico el llibre, 3, I li llibre, exacte. Llavors em va venir a trobar i em va dir, escolta, ensenya a volar, ensenya a volar. I, uh -huh. I jo li vaig dir, oh, és que no en sé, i clar, es va quedar molt decebut. És es que jo estic esperant a reencarnar-me amb un ocell per, tu, per poder volar, i el meu pare em renya perquè em diu que un ocell és inferior a una persona. I clar, el que haig de fer és reencarnar-me amb una persona. No? I aleshores vam estar allà ja parlant eh, un parell d'hores amb ell, i em va explicar la història de la seva vida, que és el que em va conduir a escriure la novel·la d'Animo Xerpa, i al cap de dos anys hi vaig tornar per ensenyar-lo a volar. Vaig aprendre a volar a, volar a Núria i, a, i, uh -huh. i al Berguedà, i, i aleshores ja no el vaig trobar, i va ser quan vaig escriure la, la novel·la mi, de fet, de certament el que m'ha impressionat més és la gent. La sí, gent, la sí, generositat, sí, ens parlava sí, abans. Sí. I suposo que és d'aquelles coses que veus, aprens i després t'endús. Portes cap aquí, no? et quedes com inoculat, també, d'aquesta manera de fer i de ser. Sí, sí, sí. I, de fet, a mi el que em va interessar abans d'anar-hi va ser això. Quan el meu cunyat va tornar, el, el Pepe, que li diem a casa, mm -hmm. de la primera expedició, on no em va haver-hi haver morts, l'expedició del 82, la serenitat que portava ell al damunt, que va durar bastants mesos, em va impressionar profundament. Llavors uh -huh. vaig pensar, bé, jo m'haig d'interessar per aquest país i haig d'anar, uh -huh. perquè alguna cosa et canvia per dins. Sí. I en el moment que hi va anar per l última vegada, l'any 92, uh -huh. em deia, com vivien els tibetans la repressió del, del govern xinès? Era terrible. Recordo, eh, durant la visita al Potala, que es produís un afusellament d'uns manifestants que s'havien manifestat per la independència així del qual eh, aquí, i quan dic aquí vull dir Catalunya, però dic Europa i sí. Estats Units, Occident, no se'n va saber absolutament res. Jo, eh, I això eh, que jo... no als mitjans de comunicació d'allà? No, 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 això ho vaig veure des del Potala, perquè la presó eh, sí. a, a, Tibet eh, és a l'Assa i està situada mm -hmm. al nord del Potala. Llavors, en aquells moments veia que vaig veure que s'havia fusellat algú, però, però no vaig entendre res, perquè no sabia que la presó era situada allà. Uh -huh. Això ho vaig saber després. I entre sí. els nepalesos i els tibetans, quina... com es perceben les diferències allà? Bé, en una gran part del, del Nepal, tot el centre i sud del Nepal, eh, la gent pertany a ènies eh, com les de la Índia, són hinduistes, uh -huh. i quan comences a pujar a Sarralà damunt, quan ja et situes a 1.500-2.000 metres, ja són d'ènia tibetana, són xerpes. No? És la zona més despoblada, però. Eh? Uh -huh. el Nepal alterna eh, un 80 o 85% d'hinduisme, amb un 10% d'hinduisme i un 5% d'islamisme. En canvi, el Tibet, la religió comuna és el budisme, Hi llevat d'un 10% que practica la religió bon, que té molt a veure amb la tomba de Tien Boche, perquè jo relaciono molt l'enigma del llet i amb els bon. I són molt religiosos, la practiquen molt, les, <coughs> les diferències entre hinduisme i budisme, per una persona que ve de fora, es perceben fàcilment? Sí, sí, es perceben en la iconografia, però tal com passa en el cristianisme i en, i en l'islam, que tots dos plantegen la idea de Déu i que, per tant, tenen mm. idees molt comunes, i quan vas a Àsia te n'adones que el judaïsme, l'islam i el cristianisme tenen un pòsit comú que aquí ens costa més de reconèixer, en el cas d'ells també hi ha un pòsit comú, que és la idea de la reencarnació, la idea de la tornada a una vida i una altra. Va visitar el monestir de Txambotxer. Txambotxer, sí. I aquí va ser on es va inspirar per fer aquest quart llibre que avui presentem, la tomba Exacte. de, de Chambotxè. Què li passa a aquesta tomba? Què li passa? Doncs que hi ha un personatge, que és, que és que aconsegueix finançament a través d'una universitat nord-americana i que està convençuda que eh, en el subsol de la, del monestir de Txambotxer pot haver-hi una tomba on pot trobar un esquelet d'un llet i demostrar la seva existència. Arran dels seus llibres s'ha trobat molts lectors que han dit... Va, vaig començar a llegir aquí i després me fins allà, fins a l'Himalaia, tenia ganes, curiositat de, de conèixer-ho? O bé és més gent que ja hi ha anat i que, per tant, potser són fins i tot alpinistes que han volgut llegir la seva obra un cop són aquí perquè enyoren aquelles muntanyes? M'he trobat amb les dues situacions. Eh? Una de les més potser de les més transcendents, va ser quan la Vicky Sherpa em va dir que quan va anar cap al Nepal, la fundadora d'una uh -huh. escola eh, que diversos catalans doncs, hem estat eh, subvencionant. Quan va anar cap al Nepal, l'avió estava llegint si pugis la sarmata. I això va ser clar. A més a més, per un escriptor, veure sí. que la seva obra amb gent que estima el mateix que ella estima, doncs que s'hi poden sentir identificats, és una, un dels grans elogis que li poden fer. Sí, i a més, tenint en compte que ja he viscut temps i més temps que jo, recordo que a Catalunya Ràdio un dia li van llegir la descripció d'una carnisseria, que em sembla que surt si puges la les armades talibanes així, va dir, sí, sí, són així les armades talibanes. Pels, qui no hi hem anat mai, el mal d'alçada com es pot previndre? No es pot. No es pot. L'única manera és pujar lentament. I quan es produeix, baixar. Eh? jo vaig patir una situació de mal d'alçada realment agobiant. Com què? En què què Tibet. passa exactament? mareig. Mareig, I, i vòmit. I si no es baixa, pot arribar a produir la mort. I amb... Per tant, és molt important ser-ne conscient sí. i frenar, no? Clar, un també s'emborratxa a la baixar. muntanya. Baixar, baixar. El problema és quan no pots baixar. Això és el que ens va passar, per exemple, al Tibet, en el que va, va passar a mi a la meva dona, que quan érem a 3.900 metres d'altura, que com que diu, sí. només en podíem baixar 50 més, ah. i si tocàvem el dos, tot el que fèiem era pujar, va agafar mal d'alçada. I aleshores no, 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 no vèiem com solucionar-ho. Clar, naturalment jo estava molt preocupat, això era l'any 92, i vaig tenir la sort d'ensopegar amb un metge japonès que em va donar unes, unes píndoles, em va dir que prengui això, i la vaig preguntar què és, i em va dir és un diurètic, uh -huh. i que begui molt te. Baixar i orinar són les, dues, Solució. les úniques dues Pel solucions. Per mal d'alçada, sí. doncs n'hem pres nota. Sí. Josep Francesc, molta il·lusió. M'ha fet que hagis pogut venir avui als matins a TV3. No n'era conscient, que amb en Josep Francesc vam coincidir ara fa 30 anys, quan érem uns ara adolescents, anys, sí, sí, sí. Eh? quan érem uns adolescents estudiant francès a París. Sí, sí. Ha estat un plaer retrobar-te. Ah, sí? Sí, sí, m'ha fet notar ell. Ah, no no n hi n hi n hi és per res, no? Ara, ara podria dir, podria quedar bé i dir, sí, quan l'he entrat per el plató l'he reconegut de seguida. Doncs no ha estat el cas, però ell se n'en recordava. I... Jo sí que t'he reconegut perquè tu estàs igual, però no, jo estic... No! Eh, eh, eh. Moltes gràcies.